De tema. Anem a canviar de tema, perquè anem a introduir el convidat que ens acompanya este matí així a la taula de nou. És el secretari general de Comissions Obreres, Paco Molina. Molt bon dia i gràcies per estar amb nosaltres. Hola, molt bon dia. Ja sap que nosaltres esta casa passem per moments molt complicats, ja 24 hores estem en un compte enrere. Sí, Quina valoració fa de tot el que està passant i... Bueno, la valoració que ens correspon fer, i a mi personalment com a representant del sindicat, és una valoració d'esperança, de rigorositat i de seny. Espere i desitge que en el que resta del dia d'avui tinguem bones noves i que les bones no sols siguin per a treballadors i per a treballadores, sinó pròpiament per a valencians i per a valencianes. Estat dins de la negociació en aquest comitè d'empresa, creu realment que hi ha possibilitat en aquest sentit? Pense que el comitè d'empresa una volta més ha estat per sobre de totes i cada una de les propostes que han hagut per damunt de la taula en tot este procés. Ha posat des de la responsabilitat, el rigor, el criteri i el sacrifici una proposta que en tota la humilitat pense que hauria de ser valorada de manera rigorosa per el govern i per el president. No passa res si entrem a negociar i si es posem d'acord. I crec que les treballadores i els treballadors i la responsabilitat sindical ha posat elements rigorosos damunt la taula per a desmentir totes aquelles discursos, situacions o justificacions que ens portaven al tancament d'esta casa. No n'hi ha motius, no n'hi ha motius econòmics, molt menys culturals, lingüístics, socials i d'identitat, i per tant, després d'haver demostrat que podem tenir la radiotelevisió valenciana la més barata de tot l'estat espanyol en l'àmbit autonòmic, sota les esquenes i la responsabilitat de treballadores i treballadors que volen ser ben administrats i tenen la vocació i la voluntat de traslladar la prestació i el servei d'un servei públic essencial per al poble valencià, hauríem de replantejar-se aquesta situació. I jo insistisc, a hores d'ara estic convençut de que n'hi ha camí per a l'acord, n'hi ha motius per a l'acord, i tinc l'esperança de que el president i el propi Consell recapaciten. No volem parlar només del conflicte que viu esta casa en aquest sentit, perquè n'hi ha moltes altres empreses, encara que, bueno, també moltes públiques que viuen situacions molt complicades en aquests moments. Quins punts calents està el sindicat negociant així a la Comunitat Valenciana? Quins conflictes estan sent determinants? Negociar com a negociar, lamentablement, pensem que no són temps per a la negociació. No hi ha marge. En estos 5 anys i mig de transcorre de crisi, si s'ha caracteritzat per algo les polítiques de govern del Partit Popular tant en Madrid com en la Comunitat Valenciana, ha sigut de quebrar la concertació, el diàleg i la responsabilitat. Això que eren elements de caràcter estratègic i que tot el món posava en valor. Tot el món en l'àmbit i en el marc europeu on es presentaven com a referència, i eren la referència de tots els governs del centre i del nord d'Europa. La responsabilitat sindical en la contribució, com no pot ser d'una altra manera, de les empreses i dels empresaris per a la modernització del nostre país en termes equilibrats. Què és el que ha passat en aquest transcorre de 5 anys i mig de la crisi? Que aquest equilibri s'ha trencat. Que n'hi ha una onada neoliberal en Europa i també al nostre país, que es denominats eufemísticament mercats, és a dir, el poder econòmic, que al final són decisions de les persones anclades en el benefici ràpid, s'ha imposat per damunt de les institucions i de les democràcies. I ahir és on s'ha quebrat el paper de la concertació i del diàleg social. Aleshores, senyor Molina, si no hi ha marge per a la negociació i després, per exemple, es llancen des del govern propostes, una d'elles que faria diana, podríem dir, en una de les ferramentes dels sindicats,
en quant a l'acció que tenen els sindicats, com és la vaga, la llei de servicis mínims, per la qual ara li preguntaré què és el que queda, quin és el treball que li queden als sindicats en aquests moments. Nosaltres ja vam anunciar que si l'acord, la concertació, la responsabilitat i el compromís en governs i en patronals no és possible i no ens donaven aquestes possibilitats per a desequilibrar aquests desequilibris tan importants que n'hi ha entre capital i treball, pues ens queda la mobilització, i la mobilització sempre és un instrument que encara que és dificultós, encara que és costós i molt més en temps com ara, sempre és rendible i sempre acabarà pagant. Per tant, quina opinió li mereix aquesta llei de servicis mínims que podria plantejar el govern, o per exemple la llei de seguretat ciutadana? Bueno, el govern està molt preocupat per tractar la malaltia, no? I no per entrar a erradicar-la. El govern, en la proposta que fa, és bordejar el clam que n'hi ha des de la ideologia neoliberal de reformar la... Disculpe, senyor Molina, un moment, perquè estan pendents, com sap, de les paraules d'Alberto Fabra a Madrid. De seguida continuem parlant, anem a escoltar-lo uns segonets. Mantener esa televisión. Intentamos que fuera viable. Hicimos un proceso de reducción, un proceso de generación de un nuevo modelo de televisión que pudiera ser asumible dentro de la realidad económica que tiene la Comunidad Valenciana. Pero una sentencia de nulidad del proceso ha hecho que no podamos permitirnos el poder volver a la situación anterior. En este proceso también todos han de sacar conclusiones, porque aquellos que en su día decían no al ERE o que estaban defendiendo el que no se podía hacer un nuevo modelo de televisión, en estos momentos y de forma desvirtuada están haciendo planteamientos muy parecidos a los que en su día nosotros hicimos. Y pusieron encima de la mesa un órdago, o todo o nada. Y en estos momentos la Administración está para defender los intereses de todos los ciudadanos, garantizar los servicios y, sobre todo, hacer viable que el Estado del Bienestar es quien en estos momentos está sustentando la esperanza de toda la sociedad. Debemos también trabajar para que la Administración, esa nueva Administración del siglo XXI, sea más eficiente. No solo hay que gastar menos, sino hay que saber gastar mejor. Y esta necesidad de gastar menos no viene dada por una obligación externa. Es una necesidad que tenemos todas las administraciones para poder hacer viable lo que es una administración al servicio del ciudadano. Porque las cuentas en la administración son muy sencillas. Si no somos capaces de rebajar el coste de la administración, tendremos que pedirles más impuestos a los ciudadanos. Torna Alberto Fabra, diríem, a culpabilitzar del fracàs de les negociacions i de com hem arribat als sindicats, perquè d'alguna manera no ho ha dit expressament, però d'alguna manera ha dit que no se va negociar en el seu moment, era el tot o res, i així hem arribat. El senyor Fabra sap certament que això no ho podria sostindre en una taula de diàleg mirant-se a la cara i als ulls de les persones. El senyor Fabra va prendre mal assessorat, va prendre una decisió política. Una decisió política que estrepitjava qualsevol rigor de qualsevol plantejament laboral, social, inclús identitari i cultural per al poble valencià. El senyor Fabra diu que a hores d'ara n'hi ha el mateix plantejament que el que ells van posar damunt de la taula i res més lluny de la realitat. El senyor Fabra va proposar als treballadors i a les treballadores d'esta casa un ERO sense possibilitat de negociació ninguna que alcançava vora 1.200 persones sense més viabilitat. El senyor Fabra ha dit públicament en Madrid que s'ajustava a la realitat econòmica. La proposta que li ha fet el comitè d'empresa d'esta casa té el mateix ajustament, sinó més, a la realitat econòmica valenciana que ell acaba de traslladar per al conjunt de l'Estat, i li diré més, la proposta del comitè d'empresa d'ajustament en número de persones i en quantitat econòmica va molt més enllà de lo que està fent
el sector empresarial públic de les empreses públiques valencianes que ells pròpiament han proposat. És a dir, el comitè d'empresa ha fet una proposta d'ajustament molt per damunt de la que el propi president està plantejant per a altres empreses públiques valencianes. Per tant, no s'ajusta a la realitat. Són frases fetes per eixir-se'n de no reconèixer la clavada de pata o, vaya vostè a saber, dels compromisos adquirits d'avantmà. I que està clar, jo crec que en aquestes paraules d'Alberto Fabra poc marge per a l'esperança queda. D'alguna manera referma la decisió que s'ha pres del tancament de Radio Televisió Valenciana. Tinc l'obligació de ser optimista i, des de luego, tan pronto s'acabe este programa, anem a posar-se a treballar per a que això no sigui així. Continuem parlant, estàvem comentant l'opinió, la valoració que feien d'aquestes propostes com la llei de servicis mínims que poguera plantejar-se o, per exemple, la llei de seguretat ciutadana, perquè comentava que els quedava les protestes al carrer, d'alguna manera, com a marge de maniobra i de negociació i de pressió. El Partit Popular en el govern en Madrid i així està empenyat en acallar totes les protestes que estan originant les polítiques de la seva determinació. I ara, bordejant la llei de vaga, planteja una llei per als serveis mínims, que n'hi ha que dir que està regulada. Primera qüestió.